Aquest 8 de març cridava l'atenció, no?, perquè havia de ser una vaga feminista de molt més seguiment. Aquell dia va ser molt especial perquè bueno, era la primera vaga històrica que es feia feminista. A l'exposició podem veure una selecció de les fotografies que van fer tres fotògrafes de sometents, la Clàudia, l'Helena i jo. Hem fet una crònica fotogràfica, en aquest cas, però que explica diferents etapes d'aquell dia que vam viure. A mi m'interessava la preparació, com tot allò que era invisible, tota la feina de mesos, inclús anys, no?, de darrere de la vaga. I es veu diferents parts del dia i diferents parts de Barcelona, no?, de com es va viure la jornada de vaga. A més, nosaltres estàvem fent fotografies sense saber després què faríem amb això, amb la qual cosa va haver-hi com més flexibilitat, no va haver-hi pressió en aquest sentit. Però la veritat és que bueno, va ser molt positiu, perquè viure tot el moviment que hi havia aquell dia amb totes les dones, no?, tota la gent que va sortir al carrer i documentar-ho, i viure-ho com a dona, com a activista i com a fotògrafa, doncs va ser superespecial. I així ho hem documentat.